fem, facilitem que es pugui fer esport, sinó que també intentem que es pugui fer a llocs de qualitat. Així és que és una inversió continuada i constant durant tot el mandat. Ha de ser un binomi entre promoció i rehabilitació i creació de nous espais per poder fer la pràctica esportiva a la ciutat de Barcelona.